Teresa, com estàs? Com anem? Molt bé, gràcies. Contenta de ser aquí. Gràcies. Ens podem abraçar, per la, per la visita. No, home, només faltaria. Un honor signant aquest llibre com a consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, avui a Begues, entre el Baix Llobregat i el Parc Natural del Garraf, que us fa un municipi amb encant natural. Honorar el passat i preparar el futur és la tasca que tenim com a governants en aquest present que ens toca gestionar. Amb el convenciment que la cultura ens farà lliures i un record emocionat cap als nostres presos polítics i exiliats. És un honor poder gaudir de la honorable consellera de Cultura Begues i més no doncs, en un moment que estem vivint tan complicat. L'interès doncs, que la Generalitat mostra cap a Begues, cap a tota la nostra cultura, és una matrícula d'honor i a més també agrair doncs, la implicació que aquest any doncs, també igualment doncs, destina perquè des de les nostres possibilitats poder promoure la cultura a través dels nostres espais com és la biblioteca i com és el centre cívic. Home, una sensació fantàstica, per dir-ho així resumit, ras i curt, uns equipaments de primera magnitud. La veritat és que encara em penso que tinc la boca oberta, la mascareta no ho deixa veure, però que tinc la boca oberta de veure aquest fantàstic equipament, tant la biblioteca com el que és el centre cívic, que me l'imagino ple d'activitat a dintre, com bé m'ha explicat l'alcaldessa i les directores dels equipaments, realment que és el que té sentit, fem els equipaments perquè la ciutadania els utilitzi, no? Estem en moments que això no ens és gaire possible, però bé, els tenim i de seguida que es pugui reprendre l'activitat cultural tornarà a estar ple de ciutadans i ciutadanes, no? Agraïda de la visita, agraïda doncs, de poder-li mostrar qui som i què fem, i Begues és casa seva. La cultura ens ha servit de molt durant el confinament. Sort n'hem tingut dels llibres, de poder escoltar música, de poder doncs, veure una òpera, una obra de teatre, qualsevol, és igual, qualsevol disciplina a través de pantalles, però com a mínim l'hem pogut gaudir. I jo crec que ara la que sortim de tot aquest atzucat li hem de retornar a la cultura el que ens ha donat, no? Per tant, doncs, preservant-la amb tot i per tot i intentant que el sector cultural aguanti per a partir de que tinguem la vacuna reprenem aquesta normalitat que tanta falta ens fa.